Gràcies, president. Gràcies, Albert. Bona nit a tots. Com cada any és un plaer i una gran alegria compartir aquesta estona amb vosaltres per agrair-vos tot el suport que doneu a la Fundació de tantíssimes maneres. Autoritats, participants als estudis, participants a l'estudi Alfa, socis, voluntaris, col·laboradors, tots. Aquest any vull fer una menció especial als vostres ambaixadors, els representants dels socis, l'Anna, Antonio i Esther, a qui acabeu de conèixer, que han fet una tasca excel·lent. També a les famílies i persones diagnosticades, representades per la Isabel, que tant ens ha aportat amb el seu coneixement. Tots heu estat extremadament generosos amb el vostre temps i la vostra dedicació. Gràcies a tothom per ajudar a teixir aquesta xarxa cada vegada més densa, cada vegada més forta, que ens ajuda a tirar endavant. Gràcies a tots per les vostres paraules. Gràcies, Matilde, per tus palabras. La veritat és que avui he sentit coses tan maques i tantes que estic tentada de donar les gràcies i convidar-vos a tots a sopar. Però bueno, deixeu-me compartir només una petita idea. Tal com hem volgut explicar-vos avui, ens trobem en un moment determinant en el camí del coneixement pel que fa a la possible prevenció i tractament de la malaltia. Però perquè això passi cal el suport decidit de l'administració, una proposta clara per la recerca i un ampli consens per fer possible l'adaptació del nostre sistema sanitari i social que permeti abordar la qüestió des d'un angle diferent i innovador. Per altra banda, la saviesa i l'experiència que han aportat les associacions i les pròpies famílies des de fa molts anys també ha estat determinant. I avui sabem molt millor quines són les necessitats de les persones diagnosticades i les persones que les acompanyen. Això també cal que ho estudiem més. N'hem de fer ciència, ciència social rellevant i de primer ordre que ens permeti cuidar-nos millor. Tot el que s'ha aconseguit és gràcies a vosaltres i a tantíssimes persones que hi han posat el seu granet de sorra. Avui, però, crec que la societat ha madurat, que estem preparats per fer un pas endavant i transitar cap a una nova etapa en la manera que vivim la malaltia, un camí que ha d'anar de la mà de la ciència i no ens pot fer quedar enrere. Així com demanem a les administracions que hi posin de la seva part, permeteu-me demanar-vos una cosa que és a la vegada simple i no gens fàcil. Vull demanar-vos que ens ajudeu a donar-li un nou significat a la manera d'abordar l'Alzheimer. Ens hem de creure que sí que el podem vèncer i que ha arribat el moment de fer-ho. Si no ens ho creiem nosaltres, si no ho manifestem nosaltres, si no actuem nosaltres, aleshores ningú ho farà. Malgrat tot el que hem progressat, ens cal encara un ingredient màgic i indispensable perquè tota aquesta experiència es transformi com una fruita dolça i madura. Ens cal la vostra veu, veus com la de la Isabel, la vostra veu serena, experta i carregada de raó per convèncer, per exigir. Tots mereixem viure amb salut, dignitat i respecte. Les persones diagnosticades, cada vegada més persones, les persones cuidadores, cada vegada més informades, ja som una comunitat enorme. En sou conscients? Som capaços d'imaginar un món on podrem parlar del risc de patir demència sense por? Som capaços de donar llibertat a les persones diagnosticades sense sobreprotegir-les? Si no ho fem nosaltres, qui ho farà? Cal que siguem capaços de verbalitzar-ho i el moment ha arribat. Potser necessitarem un nou llenguatge per transcendir el que ha estat la vivència de la malaltia fins ara, amb tots els mites i estigmes que l'acompanyen, i per això la vostra veu és tan i tan i tan important. Mara Dirsen, neurobiòloga i presidenta del Consejo Español del Cerebro, parlant
de salut cerebral manifesta sovint que tots som escultors del nostre cervell. Siguem, doncs, escultors del nostre futur també. Abans d'acomiadar-nos, voldria recordar unes paraules que vaig llegir fa molt a la presentació de les memòries del pare. Són aquestes. El pare està malalt, però nosaltres, amb la vostra ajuda i un somriure, haurem de seguir lluitant. Aviat seran 20 anys. En qualsevol cas, el pare ja ha guanyat, perquè quan un home és capaç de riure del que li passa, ningú més té poder sobre ell, ni tan sols l'Alzheimer. Nosaltres, tots nosaltres, aquesta xarxa que formem, amb la vostra veu, amb la força de la vostra veu, amb la vostra ajuda i un somriure, guanyarem. Bona nit i de nou, moltes gràcies.